Nosaltres som un club esportiu en xavals amb discapacitat intel·lectual que competim a nivell territorial de Catalunya i internacional. Des de fa 3 anys que estem molt posats en la modalitat esportiva de vela, arribant a guanyar un premi pel nostre projecte als tercers Premis Inclusius de Catalunya en el projecte propi Bufament Giravela. Avui celebrem la primera regata de Catalunya a Cell Special Olympics a la Ràpita, en un total de 32 inscrits que venen de diferents clubs de Catalunya. Club Esportiu El Vilar, de Blanes, Club Esportiu Alba de Reus, Junts en Acció de Sant Pere de Ribes i nosaltres, Club Esportiu Àngela Passa d'Amposta. El passat 3 de desembre vam fer un pas més organitzant la primera regata inclusiva de vela territorial, amb seu a l'Ampolla, en una participació de més de 192 inscripcions. I el passat 17 d'abril vam estar presents al Godó a Barcelona, a un estand d'Esportcat, per fer la presentació del projecte i d'esta regata que avui anem a celebrar. Si no fa vent, això apenas s'agreja, però si puja el vent, si tenim la sort i puja una miqueta el vent, llavors us ensenyaré que heu de fer-ho, heu de treure d'aquí o estirar-la en cas contrari. A la part contrària on es fan les veles. Si les veles estan a estribord, el vent ve de vapor. Us diu, és com una bandera. Si mirem una bandera us diu d'on ve el vent. I de la manera que si flameix així, doncs s'escriurà allà. Vale. Què ens aporta la vela? Valors i igualtat. Una vegada sortim a navegar, la discapacitat se queda en terra. Aquí hi ha un treball en equip, esforç, superació, empatia. A cada entrenament i regata se creen i reforcen vincles molt forts uns en els altres i això ens dona molta alegria.
la veritat és que molt bé, estem contents de que hagin vingut altres clubs i pensar en la previsió del temps i això, i ens ha anat. Trobo que ha sigut un dia molt bonic, que tot ens ha acompanyat, vinga. Ells contents, els agrada molt, la veritat. Aquest esport de la vela ho fan amb molta il·lusió i els agrada molt. Se van estar entrenant, deu fer un any o dos, no recordo massa, hem anat a Blanes també a competir i han pujat diferents vegades, però per aquesta en concret no ens havíem entrenat per problemes de disponibilitat de barques i temps i això, però sí que han pujat més vegades a dalt les embarcacions. Ja portem un temps que estàvem practicant vela en el Club Nàutic de Cambrils. El que passa que després amb el tema Covid es va aturar tot, però bueno, teníem intenció de tornar-hi i ha estat una bona oportunitat per poder tornar a reprendre l'activitat aquesta. No? La veritat és que els nens s'ho passen molt bé, els veus baixar relaxats, els veus baixar que es coneixen uns als altres, que comparteixen i és tot un goig pels pares poder veure que els seus fills estan contents, que és el bàsic, el més important per nosaltres. Veient que ells s'ho passen bé, veient que ells ho disfruten, tot i més, el que convingui. De fet, nosaltres som de Reus, a Reus evidentment no hi ha mar, però ja busquem per allà, abans havíem estat a Cambrils i ara també buscarem per reprendre l'activitat, perquè amb el tema del Covid se va aturar tot. I després per circumstàncies de club i tal, doncs la cosa es va quedar més aturada, però volem reprendre perquè la canalla s'ho passa bé i hi ha interès. Soc de l'entitat Junts en Acció, que és una entitat de la comarca del Garraf, amb seu a Vilanova i Sant Pere de Ribes i que té d'àmbit comarcal i que fem vela juntament amb les instal·lacions del Club Nàutic Vilanova. Soc la que coordina el tema de vela de l'entitat. Ha estat molt bé, hem tingut sort. Al començament teníem una mica de por perquè el vent no hi havia manera de que bufés, però tot just ha estat fer el tret de sortida i el vent ens ha acompanyat molt bé. Hem pogut veure uns bordos molt ben fets per part dels participants i les famílies la veritat és que ho hem gaudit, ja que l'organització ens ha posat un requero per poder-los veure de prop i un barco gros d'aquí del club i ens hem passat pipa anant d'una banda a l'altra veient els nostres fills com lluitaven per fer una bona regata. A veure si acabem d'engrescar el Club Nàutic i ho podem fer a Vilanova ja quan passi el Campionat de Catalunya cap a la tardor. I bé, el més important penso que és visibilitzar el col·lectiu, que aquest formi part de la societat i de totes les activitats normalitzades que hi ha a la societat i per tant tenim ganes també de veure si ho podem fer a Vilanova. Els esportistes i els nois i noies que han participat jo crec que s'ho han passat quasi tan bé com jo. Ha sigut un dia fabulós, meravellós, els he vist feliços i crec que és el més important, passar una jornada tan bonica com aquesta. Les meves tasques és d'acompanyament, d'estar al costat de tots els xiquets i xiquetes i passar-ho tan bé com ells. Vull dir que ajudar en el que hem pogut. Feina se fa molt a gust i tot se dona per ben empleat per la gran jornada que han viscut. Aquestes jornades són meravelloses. El tema aquest de la vela fan moltes altres activitats, perquè quasi diria que cada setmana fan activitats, però aquesta de la vela és de les més boniques i més precioses que han fet. La veritat és que repetirem. Cada vegada ne sabem més, cada vegada és més atractiu veure'ls navegar perquè cada vegada som més autònoms, no? I cada vegada es podem deixar més. Jo el que te puc explicar és la part tècnica del que ha passat avui, no? Avui hi havia zero vent al principi, total, no? I de cop, al moment en què hem decidit ja donar la sortida, ha sortit un vent perfecte, suau, confortable, agradable, i això ens ha donat peu a fer una regata fàcil, còmoda i superdivertida per a ells. El mar estava genial i això és un dels avantatges que tenim aquí a la Ràpita, no? Que és que les condicions de mar i vent són extraordinàries. Aprendre a fer vela és més fàcil del que tothom imagina. És més fàcil del que tothom imagina. El secret està en fer-ho d'una forma ordenada, pautada i
i sobretot no ficar-ho tot de cop, o sigui, fem primer rumbos que són més fàcils i tothom navega superbé. El problema és que si no fas servir una estratègia per ensenyar, sí que pot passar que costi més, no? Però bueno, aquí al Club Nàutic de la Ràpita tenim una metodologia que fa molts anys que treballem en la mateixa i acaba funcionant molt bé. Clar, jo el que voldria dir aquí és que perquè la gent aprengui, li agrada i ho faci bé, necessitem entorns molt ben controlats, no? A vegades, si fas això i tens mal vent o tens les zones mogudes o tens una altra condició, doncs és més difícil, no? Per tant, n'hem de fer més i s'han de buscar les condicions perquè s'enganxen, que els agrada i que facin d'això el seu esport i que puguin sortir al mar. Ho senta superbé sortir al mar i disfrutar d'això. Pues bé, fem una valoració molt positiva, principalment pel nombre de persones inscrites. Estem parlant de 32 regatistes, vinguts de 4 clubs de Catalunya. Això avui també ens serveix per fer un entrenament previ pel proper campionat que se celebra el dia 25 de maig a Blanes. I bueno, hem pogut gaudir d'un entrenament conjunt en un dia fantàstic, acompanyat de famílies, de gent que ha vingut a visitar-nos, no? I gent que també vol conèixer aquesta modalitat esportiva. La veritat és que estem molt contents. Pensem en repetir-ho, d'aquí ja ens estan preguntant quan serà la segona regata. I en aquest cas, bueno, a partir d'una vegada passem el campionat, tenim previst fer de 2 a 3 regates anuals i una sí que la voldríem fer o deixar establerta aquí a la Ràpita. O sigui, esperem trobar-nos aquí de nou l'any que ve a la segona regata de vela a Felles Especials. Nosaltres les activitats que organitzem no són aquestes exactament, ens dediquem més als jocs escolars i a competicions de lleure, però en aquest cas volem donar suport i col·laborem també en l'esport adaptat. I avui en concret estem aquí a la Ràpita donant suport a la primera regata de vela a Sell, que es dona suport també a l'esport adaptat. En aquest cas hem col·laborat en els trofeus i en el reportatge.